Bon dia, jo sóc el Javier, com ha dit la Mar, i estem aquí jo i l'Andrés per presentar-vos això, una mica els serveis mòbils de les biblioteques de la UPC i en concret la web mòbil de les biblioteques UPC. Jo volia començar la xerrada amb una mica de resum sobre la revolució dels mòbils que hem estat, diguéssim, visquent durant els últims anys. I concretament ho volia fer a través de 3 exemples de com ha anat evolucionant la tecnologia al mòbil fins a arribar al dia d'avui. Comencem al 1997, apareix el Nokia 9000i, que va ser el primer telèfon que es pot considerar com un smartphone, perquè era el primer telèfon que no només permetia fer trucades, sinó que també permetia enviar correus i faxos. Òbviament estava molt lluny del concepte actual de smartphone. Després tenim el 2002, apareix la BlackBerry 5810, que va ser el primer telèfon que introdueix el concepte de connexió de dades. Era un telèfon més evolucionat que el Nokia, però tot i ser molt innovador en el concepte de connexió de dades, el qui ho va dissenyar no se sap ben bé en què estava pensant, perquè per fer les trucades es necessitava sempre tenir connectat els auriculars. Amb la qual cosa, com podeu pensar, el telèfon no va tenir gaire èxit. I finalment, el que ja sabem tots, el 2007 apareix el primer iPhone, que va implicar una revolució tecnològica i del mercat dels mòbils. Va introduir el concepte del que avui actualment considerem el que és un smartphone, va introduir el concepte de pantalla tàctil i també va introduir una cosa molt important, que va ser tot el concepte de les aplicacions i les tendes d'aplicacions. Com sabeu, va significar un canvi molt gran en tot el tema de tecnologia mòbil, no només a nivell tecnològic, sinó també a nivell de mercat, i durant els anys següents ha implicat un canvi en tot el paradigma dels mòbils. Un canvi que avui dia es reflexa en això, on cada any que passa, més i més persones de cada un dels països disposa d'un smartphone. Segurament, si jo ara faig la pregunta de qui d'aquesta sala té un smartphone, suposo que gairebé tothom em dirà que sí, no? Podeu aixecar les mans? Vale. Només n'hi ha un. Ets raro, eh? Doncs bé, i no només això, sinó que el fet de tenir smartphones ha implicat que les connexions a internet cada vegada es facin més des d'aquests dispositius i no des dels tradicionals PCs. Llavors, això què ha implicat? Per les persones que oferim serveis a través d'internet i sobretot informació, ens ha implicat un canvi de paradigma. Fins ara nosaltres teníem un usuari que es connectava en un lloc i en un moment concret, i ara el que tenim són usuaris que es poden connectar des de qualsevol lloc, en qualsevol moment, i no només això, sinó que estan sempre connectats. Per tant, sobretot per als desenvolupadors com jo, la web ha deixat de ser això per convertir-se en això. Nosaltres, des de Servei de Biblioteques, ja fa uns anyets que estem desenvolupant serveis mòbils, vam començar el 2009 i precisament va ser per això, perquè vam detectar un ús dels mòbils en augment. Vam començar a veure que els nostres usuaris cada vegada utilitzaven més els mòbils, cada vegada tenien mòbils més potents, amb connexions de dades, també apareixien noves tarifes de dades molt més assequibles, i ens vam plantejar que era un moment en què potser calia oferir tots els nostres serveis i les informacions de la biblioteca a través del mòbil. I ens ho vam plantejar com un repte. El primer que volíem veure era, nosaltres no som la NASA, ho hem de dir així, i volíem veure si érem capaços de fer-ho. I la segona, diguéssim, part del repte era una mica avaluar precisament això, de si aquestes tecnologies mòbils realment tindrien alguna mena d'èxit entre els nostres usuaris. I tot ho vam plantejar amb una premissa per nosaltres bàsica, que era inversió de recursos mínima. Com ja sabeu, hi ha crisi i no podem invertir gaire. Llavors, el primer que ens vam plantejar era el típic debat. Què fem, web mòbil o app? Com sabeu, en el cas de les web mòbils, diguéssim, el temps de desenvolupament és inferior perquè fas un únic desenvolupament per tots els dispositius. En teoria surt més barat perquè no has d'invertir ni en llicències si utilitzes el típic, HTML, JavaScript, etc. I l'únic inconvenient que tenen les webs mòbils és que per visualitzar-les sempre has d'estar connectat. Si el mòbil no té connexió, si no l'has adaptat molt bé la web mòbil, no la podràs visualitzar si no tens una connexió a internet.
Per la banda, les apps ens ofereixen l'avantatge de que podem accedir a, diguéssim, als avantatges natius del dispositiu, com poden ser el GPS o la càmera fotogràfica. L'inconvenient que tenen és que has de desenvolupar una app per cada plataforma, iOS, Android, Windows 8, etc. I sí que tenen l'avantatge que si fas bé l'aplicació pot funcionar sense connexió. Dintre d'aquesta selecció, nosaltres què vam fer? Doncs bé, vam escollir la web mòbil. Per què? Per un cost de desenvolupament i manteniment. En aquells moments, i fins i tot ara, nosaltres no érem capaços de desenvolupar per totes aquestes plataformes, però en canvi sí que érem, diguéssim, experts en desenvolupament web. A més, volíem arribar al màxim nombre d'usuaris. Nosaltres no ens volíem casar amb alguna de les plataformes, o amb dues, o amb tres, sinó que volíem arribar al màxim, i crèiem que la web era el mitjà més adient per arribar al màxim nombre d'usuaris. I finalment, com us he dit, inversió de recursos mínima. No volíem pagar llicències, no teníem tampoc temps per a fer l'aprenentatge de desenvolupament d'apps, i en canvi això ja ho sabíem fer. Llavors, el primer que ens vam plantejar és, sabem que volem fer una web mòbil, però què fem? I el primer desenvolupament que vam fer va ser el catàleg mòbil de les biblioteques UPC. El nostre catàleg, diguéssim, tradicional, normal, està desenvolupat en un sistema que s'anomena Millennium, que és un sistema tancat, és un sistema propietari, tancat, disposa d'un mòdul que tu pots comprar a un preu molt assequible, que et permet visualitzar el catàleg via mòbil. Però nosaltres, com que la nostra premissa era fer inversió de recursos mínima, vam dir, ens fem el nostre propi desenvolupament. Com podeu veure, un desenvolupament molt senzillet, com us dic, era com una mica de repte de prova per veure si això tenia èxit, i l'usuari podia fer cerques simples i cerques avançades, filtrant per títol, autor i topogràfic, i també podia accedir a informació de les biblioteques i un petit apartat d'ajuda. I dintre, diguéssim, de les seves cerques podia veure la disponibilitat dels documents a través dels colors vermell i verd, indicant si el document estava disponible a la biblioteca o no. Un cop vam acabar això, ja una mica ens vam engrescar i vam dir, anem a fer més coses. I se'ns va acudir intentar fer la web mòbil de la nostra biblioteca, que era la web mòbil de la BRGF. Aquesta web va tenir dues versions, una primera versió molt senzilla, on s'oferia a l'usuari una selecció, diguéssim, de les nostres informacions i serveis que creiem que eren les més, diguéssim, rellevants per als nostres usuaris, com podia ser la disponibilitat dels portàtils o la disponibilitat dels ordinadors de la nostra sala d'ordinadors. Amb el temps vam anar evolucionant aquesta web a una web molt més completa, on ja s'oferien la majoria de continguts de la web normal. Vam arribar a tenir un 90% dels continguts adaptats a mòbil. No només s'oferien les informacions de la web original, sinó que s'afegien totes les informacions addicionals de la web. Un cop vam acabar la web, vam dir, tenim el catàleg, tenim la web, què més podem fer? Doncs bé, ens quedava una cosa que, no sé si coneixeu UPC Commons, però és el dipòsit institucional de la producció científica de la UPC. UPC Commons està desenvolupat en un sistema que s'anomena DSpace, desenvolupat pel MIT, i en aquell moment no tenia, diguéssim, un mòdul per visualització mòbil. Així que altre cop vam decidir fer-nos el nostre propi invent. Vam desenvolupar UPC Commons i UPC Commons estava format per un portal inicial on hi havia accés als principals dipòsits institucionals de la UPC, que era treballs acadèmics, revistes i congressos, e-prints i biblioteca. Dintre de cadascun dels dipòsits, l'usuari podia navegar per les novetats, navegar per les comunitats i col·leccions, que és com s'organitza el dipòsit, i fer cerques. I un cop arribava, diguéssim, a l'ítem final, se li mostraven totes les dades associades a aquest ítem i l'accés als arxius associats. Cal destacar que els arxius, diguéssim, eren exactament els mateixos originals d'UPC Commons, perquè pel volum de dades que nosaltres tenim ens era impossible, per exemple, adaptar tots els PDFs a versió mòbil, perquè us estic parlant de 20 o 30.000 documents, per lo bajo. Finalment, l'última cosa que vam desenvolupar va ser la reserva de sales mòbil. No sé si coneixeu el sistema de reserves de sales de les biblioteques UPC. Doncs bé, quan vam fer fins al moment, diguéssim, cada biblioteca gestionava les seves reserves amb el seu propi sistema.
Vam agafar i vam dir, bueno, ho unifiquem tot i que tota la reserva sigui igual per totes les biblioteques. I vam aprofitar aquesta unificació per fer la versió mòbil. D'aquesta manera, un usuari pot reservar una sala des de qualsevol lloc i en qualsevol moment i a qualsevol biblioteca de la UPC. Simplement t'has de validar, selecciones la biblioteca, la sala, la data, selecciones les hores i ja tens la reserva. Un cop aquí, quan vam acabar això, ens vam plantejar, bueno, tenim el catàleg, tenim la web, tenim UPC Commons, què podem fer? Doncs bé, ens va semblar que el lògic seria el que us presentarem avui, que és la nova web de les biblioteques UPC, que bàsicament és la fusió de totes les webs perquè l'usuari pugui accedir a una única plataforma i ho tingui tot. I la demostració us la farà el meu company Andrés. Bueno, després de tot això s'escolta? Entrarem aquí. Aquí ho teniu. No sé, potser l'heu vista. Bé, tot el que us ha explicat el Javi és el procés fins a arribar aquí. Jo del que ha dit hi ha una cosa que us volia remarcar, no? Que és el tema de web app. Penseu que nosaltres no volem guanyar diners amb això, volem donar servei, no? Llavors, aquesta és una de les altres coses que també ens decanta per això, no? Segurament si esteu en tot el mundillo, no? Tothom té la idea de farem aquesta app i ens farem rics perquè se descarregaran 10.000 milions de persones. Vull dir, no era la nostra idea, no? Bé, aquí veieu el que és la nova web, que integra tot el que el Javi us ha anat presentant. Vam fer l'esforç de fer aquesta nova versió com un punt únic i per totes les biblioteques des d'on accedir a tots els recursos, serveis que creien que eren importants en mobilitat, sobretot. Penseu que aquí no hi és tot el que hi ha a la web clàssica. Hem tingut com diverses ides i venides en això, no? Primer pensaven que havien de fer una selecció, després van pensar que potser tot, i ara han tornat a la idea principal de dir, bueno, anem a posar aquí el que és realment rellevant quan tu estàs amb el mòbil, perquè no és el moment de que llegeixis una normativa de com funciona no sé què o una explicació extensa, sinó anem a intentar que des d'aquí puguis accedir a serveis i a fer cerques, sobretot. No tot el rotllo que tenim a la web normal, no? Llavors, bueno, veureu que l'estructura que tenim muntada és una barra de navegació des de la qual tu pots triar de quina biblioteca vols veure els serveis i potser de totes. El totes, segurament jo per vosaltres us recomanaria que sempre tinguéssiu seleccionat la vostra biblioteca, sobretot estant en un campus que esteu aquí, diguem, entre cometes, aïllats, no? Si esteu a Barcelona, doncs segurament us pot ser útil tenir totes, perquè allà tens a prop, hi ha com 4 o 5 biblioteques que estan en un radi curt i llavors pots desplaçar-te bé a una o bé a una altra, no? Però bueno, estant aquí potser això no té molt de sentit. Aquí podríem triar quina és la biblioteca a la que estem. Penseu que aquí ja hem entrat, La primera vegada que entres... No destruïu res. La primera vegada que entres, el que et fa és aquest menú, diríem que se't desplega, és com una splash home, una pantalla inicial on tu tries on vas i llavors ja saltes aquí. Tenim la selecció de biblioteca, el que us deia, i després també tenim la web traduïda a 3 idiomes. Aquesta és una altra de les coses que pensant que era important, tot i l'esforç que suposa agafar-te tota una sèrie de... no sé, recordo que era un Excel de 20.000 línies i anaves allà fent totes les traduccions, no? Però creiem que també és interessant arribar sobretot als usuaris internacionals, usuaris que ens interessa que això arribi al màxim número de gent possible, no? Evidentment no és un requisit inicial, no? Però bueno, és una cosa que potser podríem haver afegit més tard, però bueno, vam fer l'esforç de fer-ho des de l'inici. Llavors,
quins grans apartats tenim aquí? L'apartat de novetats, bueno, tampoc us faré aquí una super demostració, però bueno. Tenim les novetats que es van penjant a la web de la BCBL. És molt simple, veieu que, és que de fet les novetats que hi ha a la web normal tampoc són unes novetats molt extenses, no? Fem el títol, data, un petit resum, enllaç, vale? Una vegada hem entrat en contingut ja tenim aquí aquests dos botons que són per tornar enrere o bé per anar a un menú on podem desplaçar-nos sense tenir que passar per la pàgina que hi ha d'inici que hem vist, no? Què més? El següent apartat d'horaris. Aquí tenim també tot el... Penseu que tot això, de fet, la nostra idea també era no repetir feina, no? Que la gent no tingués que repetir feina. La Mar, per exemple, que és la que administra la webmaster, no? D'aquí, doncs no s'ha d'estar preocupant de res d'aquesta web, no? Perquè ella manté la web clàssica normal, que està basada en Drupal, en un sistema... Bueno, d'això després el Javi entrarà aquí i no dic res més perquè si no li trepitjo. La vostra també està en Drupal, no? Doncs, bueno, diríem que la mare està fent de webmaster d'allà i el que ella va treballant doncs directament es veu reflectit aquí, vale? De manera que no... Vull dir, això no havia de suposar un sobreesforç per ningú, no? Perquè ja prou feina tenim mantenint una web com per mantenir dues, no? Això era una de les coses que, una de les versions antigues que heu vist, que sí que en certes coses sí que ens comportava una miqueta de feina perquè algunes coses s'havien d'afegir allà a mà, no? I bueno, això també aquí hem intentat que no passi, no? Per tant, anem extraient les dades d'aquella web i les anem mostrant aquí. Tema horaris, telèfons, correu electrònic. I això, doncs clar, ara si això fos un mòbil, que no ho és, picant aquí doncs faries les accions, se t'obriria, podries trucar directament, obrir-se el client de correu, el que tingueu, i clicant aquí doncs, l'aplicació de Google Maps. Vale? Ui, m'he colat. Dades de directori, on també us ensenyo les coses, dirien que estan com més adaptades i que bueno, hem fet una miqueta de feina per aprofitar el mòbil. Doncs totes les dades de les persones i aquí el mateix, doncs, el telèfon, correu i on està aquesta persona. Bueno, aquí hi ha una cosa que si busqueu aquí, això... Ui. És que clar, estic a BCBL, doncs Garcia. Vale, doncs aquí és perquè veieu el sistema de cerca també, que després el Javi també us explicarà una miqueta com ha muntat tot això. Vale? Joder, quantes Garcías en esta biblioteca. Vale, el següent apartat seria el catàleg. Vale? El catàleg vam fer doncs, tota aquesta renovació de manera que tu pots o bé des d'aquí fer una cerca ràpida, per exemple, no sé, Java, vale? Aquí t'apareixen tots els resultats. Això no està filtrat a la biblioteca de Baix Llobregat. Quan fas una cerca des d'allà és una cerca ràpida que es llença contra tot el catàleg. Si volguéssim filtre, llavors ja hauríem de venir aquí i aquí sí que ja podem escollir on volem buscar, etc. Vale? Però bueno, com a cerca ràpida seria l'altra, no? Busquem Java i veiem una miqueta l'extracció que fa de les dades del catàleg, on mostrem portada, mostrem títol, dades d'edició, quines biblioteques està, i si veiem la fitxa completa del document, vale? Encara més dades, i aquí ens diu a quines biblioteques està, en quin estat, per exemple aquest que teniu aquí disponible, i clicant aquí hem integrat una altra cosa que és un altre desenvolupament que està fet sobre el catàleg, que és per indicar-te a quin prestatge de la biblioteca està el document. Vale? Aquest és el plànol de la biblioteca, bueno, vosaltres segur que la coneixeu millor que jo, i aquí... Para cada biblioteca. Sí, para cada biblioteca. Lo tenemos en la web, en el catálogo normal, pues
bueno, si tú haces una búsqueda te aparece un botón que pone plano, le das allí y te aparece este plano, pues bueno, en grande, ¿no? Aquí está adaptado para que se vea desde el móvil, ¿vale? Pues dice planta 1, prestatge tal. ¿Qué más? Sobre el catálogo, el que us havia dit abans el Javi dels colors, aquest està prestat, aquest està disponible i bueno, és entrar i que ho remeneu una mica i és molt senzill. Les cerques estan... Penseu que clar, això, el catàleg gran, no? Que fa servir el sistema aquest, propietari, etc. Evidentment dona 2.000 milions de funcions que aquí tampoc era la nostra idea, doncs, replicar el catàleg aquí, no? Perquè penseu que és un sistema d'una empresa que el sistema, no sé jo ni els milions que costa aquest sistema i nosaltres partim d'unes dades que bueno, després ell us ho detalla. Per tant, és una eina doncs, reduïda, però que pensem que té el bàsic, que és això, doncs, perquè tu puguis trobar un llibre. Vale? Ja no entrem en 100.000 coses que fa el catàleg. El meu compte és una funció que està relacionada també amb el catàleg i és amb el que tu veus la teva activitat de préstec. Quan has de tornar els llibres, les reserves que tu tens, si t'han arribat, si no, si tens una vençuda, les multes que tens, no? I aquí entreu, doncs, bueno, això és... Puc entrar amb el meu... Si no faig mal el ridícul. Vale. Bueno, el meu nom ja és ridícul, però bueno. Aquí teniu les meves dades, tinc 15 punts de multa, o sigui que estic al bord de quedar-me sense préstec, i les coses que tinc prestades, un USB, un llibre de Steve Jobs i aquest altre. Vale? Aquí es veuen les dates en què això s'ha de retornar i puc renovar-lo. Vale? Si tingués alguna reserva, que potser ho hauria d'haver preparat ahir, doncs aquí també veuria la reserva, en quin estat està, si ha arribat a on l'he de recollir, etc. Bueno, vale. Què més? Equips. Aquest és un dels també que una mica donen bastanta vidilla a la web, que és per veure en quin estat estan els equipaments de la biblioteca. En aquest cas, cada biblioteca aquí sí que és una mica diferent i hem tingut que preparar per cada biblioteca, doncs, adaptar-ho una miqueta, fer com us ho dic, extreure les dades de cada una, perquè cada una té coses diferents. Aquí tenen portàtils, tenen readers, tenen memòries, USB, taquilles, cadenats, webcams... Igual una biblioteca no té webcam, però tenen un iPad, o en una altra presten, jo què sé, paraigües, no sé, calculadores. Bueno, això sí que hem hagut de mirar totes les biblioteques que tenien i llavors cada una mostra el seu fons, no? I aquí veieu, doncs, quines són les hores de retorn, etc. Vale? Bueno, això pensant que era bastant interessant, sobretot quan hi ha escassez, no? Com per exemple aquí, que dius, hòstia, aniré a buscar un portàtil, pues, per què, no? Si no estan tots prestats, no cal que vagi. O vaig a les 11:05, que aquesta gent ho ha de retornar, no? Si hi ha alguna cosa. Vale? Sales de treball és el que abans s'ha vist a la presentació, que aquesta és la primera versió, perquè ja sales de treball, l'aplicatiu de sales mòbil, quan es va desenvolupar ja és el definitiu, aquesta és la primera versió per web mòbil adaptat, i també la idea sempre és la mateixa, que el que tingui valor que puguis mirar des del mòbil ho puguis veure, no? Aquí veieu l'estat de les reserves i entrant per aquí doncs podríem fer una reserva completa. Tampoc ara la farem, però ho podríeu fer. Recursos mòbils, aquest és un apartat que diríem que aprofitem. Sabeu que a la biblioteca comprem accés a revistes, bases de dades, que això suposa molts dels recursos que tenim econòmics destinats a això, a la consulta de tot aquest material, i a poc també les editorials estan adaptant la consulta de les seves plataformes de difusió científica a sistemes mòbils. Aquí el que fem és fer una recopilació
de les que ja estan adaptades, ¿vale? No estan totes, simplement les plataformes que sí que ja es poden consultar des d'Android, iPhone o webs mòbils, que també n'hi ha algunes, ¿vale? Serien tots aquests. Gestor de referències, aquest és un tema per gestionar bibliografies, que també tenim, un recull de premsa digital, algunes revistes així que són molt importants, com aquestes dues, enciclopèdies, i un parell d'aplicacions per llegir e-books aquí. Diríem que agafem tot el que tenim i ho posem aquí per donar-li aquesta difusió. Un enllaç a Atenea, que sabeu que també té versió mòbil, que creiem que també era per vosaltres, sobretot, tenir-ho tot aquí integrat. Després, la nova versió d'UPC Commons, que el que hem fet és, també, hem agafat, abans tenia una estructura diferent i l'hem també simplificat i adaptat encara més per tot això. Sobretot, el que ara no us puc ensenyar, que és, això seria de revistes, del dipòsit de revistes i congressos, seria un ítem tipus, perquè el veieu, fins a arribar al PDF, que, com us deia el Javi, no estan adaptats, perquè clar, imagineu-vos, no sé, 30.000, 40.000 PDFs, doncs clar, això com se come, com ho fem això, impossible. El que estaria bé que poguéssiu veure és la biblioteca, que aquí sí que hem fet un canvi, és que abans a la biblioteca tu arribaves a un vídeo i te l'havies de descarregar al dispositiu, i era una mica engorrós, sobretot amb iPhone no estava molt ben resolt, en Android era més fàcil guardar-lo, joder, com peta esto. Era més fàcil guardar-lo i llavors visualitzar-lo. Ara, amb aquesta nova versió, directament es reprodueix. Quan tu arribes, fas el clic i directament se t'obre com qualsevol web. Veus un vídeo allà, li dones el play i ja estàs reproduint, estàs fent un pseudo-streaming d'allò. I en principi diríem que això és tot. No sé si el Javi vol entrar en algun punt o no. Una cosa que estem treballant, que potser després, no sé si ell us ho pensava explicar, que estem treballant en aquesta web, reaprofitar-la i incloure-la a l'app de la UPC. Això ho explicaràs? Vale, lo explicaré. Pues entonces le dejo. Venga, que ya acabamos. Bueno, l'Andrés ha fet la demo i ara jo us parlaré una mica de com està muntat tot això. Com veureu, en realitat és una cosa bastant senzilla. La gràcia que té és el que ha dit una mica l'Andrés, d'on recomparem totes aquestes dades per fusionar-les en una web mòbil. Pel que fa a tecnologies, per la banda del client és molt senzill, tenim l'HTML, CSS, més totes les directives de WebKit. La web està, diguéssim, orientada a navegadors que suportin aquest tipus de directives CSS, si no algunes coses com els bordes redondeados no es veuen, però pensem que la majoria de navegadors mòbils ho accepten i per tant arribem a la majoria d'usuaris. I també el que utilitzem és jQuery i jQuery Mobile, que és una llibreria, diguéssim, basada en jQuery que ens permet, ens dona tota una sèrie d'avantatges per al disseny mòbil. Podíem haver seleccionat altres llibreries com és JQTouch, però la vam descartar perquè JQTouch té uns dissenys que són molt orientats a iPhone, i volíem algú que fos una mica més genèric, perquè no semblés que som pro Apple. Per la banda de... Per la banda de servidor, doncs bé, Linux, Apache 2, tot està desenvolupat en PHP 5, amb les llibreries de l'MDB2 per fer la database independent, les llibreries curl per obtenir les dades de cadascun dels altres sistemes a través de crides HTTP, i també utilitzem un motor de plantilles que s'anomena Smarty PHP, que ens permet, diguéssim, separar tot el que és la lògica de l'aplicació del disseny. No sé si esteu acostumats a desenvolupar en PHP, ASP o algun llenguatge web, però normalment el que se t'acaba, diguéssim, és una mica
solapant tot el que és l'HTML amb el PHP i a vegades fer les modificacions costa bastant. Smarty et permet, diguéssim, separar aquestes dues capes, de manera que tot el del PHP et queda en una banda i tot l'HTML et queda en l'altra. D'aquesta manera, modificant les plantilles HTML, gairebé mai has de modificar, diguéssim, tota la lògica de l'aplicació en PHP. I finalment, com a base de dades, MySQL 5 amb la capacitat de full text search per fer les cerques contra totes aquestes dades del catàleg i UPC Commons, principalment. Bé, com us dic, una mica la gràcia de tot això és com recuperem totes aquestes dades, sobretot pel tema de catàleg i UPC Commons. Com us he dit, el catàleg nostre està desenvolupat en una cosa que es diu Millennium, que com he posat aquí és una caixa negra, no es pot fer res. I nosaltres volíem muntar-nos el nostre xiringuito, per dir-ho així, i per això necessitàvem les dades. Llavors resulta que teníem comprat un mòdul que es diu Scheduler, que el que et permet fer és extraccions del catàleg en format MAR21, que és un format bibliotecari. Llavors el que vam fer és muntar un sistema que a través de, diguéssim, d'un sistema que transforma el MAR21 en un XML i un filtre, carregar totes aquestes dades, les dades completes del catàleg, a la nostra base de dades. D'aquesta manera podíem fer les cerques directament sobre el nostre servidor. Aquesta càrrega es fa diàriament, actualment, per la nit, i hem aconseguit que la càrrega no duri més d'una hora. Penseu que estem parlant d'uns 400.000 o 500.000 registres cada dia. L'altra part és UPC Commons. UPC Commons, com us he dit, està desenvolupat en DSpace, no té versió per mòbil i també ens vam muntar una mica el nostre sistema. I vam utilitzar una mica... Vam utilitzar una mica la mateixa tècnica, utilitzant un protocol que ens ofereix UPC Commons, que és l'OAI PMH, per repositoris. Agafem totes les metadades dels ítems a través d'XML i les incorporem a la nostra base de dades prèviament filtrant-les, perquè el que hem volgut és que les cerques fossin molt ràpides i el que fem és fer un filtre de totes les dades, no agafar-les totes i crear taules auxiliars per fer les cerques molt més ràpides. L'altra part interessant és el que ens ha ensenyat l'Andrés de la disponibilitat. Com aconseguim la disponibilitat en temps real dels diferents equips o documents del catàleg? Doncs bé, una mica hem jugat també a fer consultes a Millennium a través d'un petit programet que ens dona la pròpia companyia. Quan un usuari demana la disponibilitat d'un equip o d'un document, nosaltres, a través d'una cosa que es diu Patron API, li demanem a Millennium les dades d'aquest document o d'aquest equip. Això ens torna un CSV que processa el servidor i li retorna a l'usuari. D'aquesta manera podem tenir, tot i que no podem accedir a totes les dades de tots els documents, podem tenir en temps real només la disponibilitat d'aquell equip. I l'altra cosa, que això ja ha estat una mica més, com li diuen, enginyeria inversa, ha estat com crear tot l'apartat del meu compte. A diferència de com tenim l'Scheduler o el Patron API, amb Millennium tot el que és el meu compte està com molt protegit, no es pot consultar les dades de cap manera. Llavors el que hem fet és una mica jugar a, com ho diria, a posar una capa intermitja per simular que t'estàs connectant des de la versió mòbil quan en realitat t'estàs connectant des de la versió web. La cosa funciona així, quan jo entro al meu compte, sigui la pantalla que sigui, a validar-me o quan ja vull veure les meves reserves, se li fa una petició al servidor i el servidor el que demana és la pàgina relacionada amb la versió web normal. Llavors, això li retorna al servidor de Millennium, la filtrem, l'adaptem i la retornem a l'usuari. D'aquesta manera, es crea una capa intermitja en la que per l'usuari ell està treballant en una interfície mòbil, però en realitat nosaltres estem treballant en la interfície normal. Una mica d'invent per saltar-nos tot això i no haver de pagar. Bé, una mica de dades sobre desenvolupament del projecte. Com us he dit, la premissa era inversió mínima de recursos. Com us ho podeu més o menys imaginar per lo que us he explicat, el tema d'infraestructures no hem gastat més del que ja teníem. Hem utilitzat els mateixos servidors i les mateixes màquines per fer el desenvolupament. Per tot el tema de programari i fons de dades,
tampoc hem gastat res en llicències. Tot era programari lliure o coses que ja teníem comprades, com podia ser l'Scheduler o el Patron API, perquè es van comprar per altres motius de biblioteques. I realment on hem invertit recursos bàsicament és en recursos humans. El nostre temps, de l'Andrés, jo i d'un altre company bibliotecari, duren uns 6 mesos per fer el desenvolupament. També una mica d'estadístiques d'accés. Us poso les visites que van rebre els primers productes que us he presentat, que ara ja estan descatalogats, fins fa un mes, fins que es va posar en funcionament, que va ser el novembre del 2012. A partir del novembre del 2012 ja fem el canvi a la web definitiva i fins al dia d'avui hem rebut 8.125 visites. Que suposo que per vosaltres no seran gaires, però la veritat és que nosaltres ens esperàvem molt menys. I cal destacar que en els últims 6 mesos l'accés a les eines mòbils s'ha multiplicat per 2, amb la qual cosa esperem que amb el temps, amb tota la revolució mòbil, continuï duplicant-se i realment arribem a un volum de visites realment remarcable. I l'última dada que us poso és la reserva de sales. La reserva de sales no us puc distingir la reserva de les sales normal de les reserves mòbils, però que sapigueu que hem arribat a fer 52.000 reserves de sales en un any. Amb la qual cosa, com podeu considerar, era important fer l'adaptació mòbil perquè per nosaltres és un servei estrella. Idees de futur. Una mica el que tenim al cap de què volem fer. Primer, incorporar al nostre catàleg mòbil la possibilitat de reservar documents. Fins ara tu pots fer renovacions de préstec i pots veure l'estat dels teus préstecs, de les teves reserves i cancel·lar les reserves, però no pots reservar documents. És un procés que ens va quedar pendent amb aquesta adaptació, perquè penseu que, com us he ensenyat, hem de jugar una mica amb les pantalles i encara no hem tingut temps de veure com ho fem. L'altre és que volem millorar les cerques tant del catàleg com del PQC Commons utilitzant una eina que no sé si us sona, que es diu Apache Solr, que és un cercador molt potent d'Apache que, si l'utilitzeu, està implementat a moltes plataformes i que realment dona molts bons resultats i cerques molt ràpides, però encara no hem tingut temps d'adaptar-lo. També volem incloure que només t'hagis de validar un cop, és a dir, ara, cada vegada que entres a la web, vas al meu compte i has de posar el teu nom d'usuari i la teva contrasenya. Volem implementar un sistema en què tu ho facis com fas amb l'aplicació de Facebook o del Twitter, que entres el primer cop, et valides i allò ja queda guardat i validat perquè no t'hagis de validar cada vegada. També volem integrar la reserva de sales definitivament. Com heu vist, ara et dona la informació de la disponibilitat, tu cliques i vas a l'aplicació on fas la reserva. Volem que tot també estigui integrat i que es faci directament la reserva des de la pròpia web mòbil. I finalment, el que us he dit l'Andrés, que és integrar la nostra web dintre de l'app de l'OPC, que això ja estem parlant amb comunicació i hem arribat a un acord i segurament properament, si us descarregareu l'app de l'OPC, hi haurà una icona que us donarà accés a la web de biblioteques. Una mica consells que nosaltres hem anat, amb l'experiència hem anat agafant i que m'agradaria transmetre-us. Primer, analitzar les necessitats de l'usuari, una mica el que us deia l'Andrés. Nosaltres hem anat canviant una mica la idea de fem només l'imprescindible, després fem-ho tot, després l'imprescindible. La nostra experiència és que realment a través d'una aplicació mòbil, sigui web, sigui app, el que li has d'oferir a l'usuari és el que realment necessita. L'usuari no vol llegir les normatives, les no sé què, el rotllo, no sé quants. No, ell vol entrar allà i veure les coses que realment li interessen. Per tant, si desenvolupeu tant sigui una web mòbil com una app, baseu-vos en el que realment necessita l'usuari. I una bona pràctica, que nosaltres per recursos no ho podem fer, però per exemple que al campus de la UOC ho van fer, és parlar amb el propi usuari. La gent de la UOC, quan va desenvolupar el seu campus virtual, va agafar i se'n va anar al metro amb els seus usuaris i els va començar a preguntar en aquell moment tu què esperes de la nostra aplicació. És un estudi d'usuaris. D'aquesta manera ells van poder adaptar exactament el seu campus a el que necessitaven els usuaris. Si això ho podeu fer, teniu molt de guanyat, perquè realment l'usuari, quan entri a la vostra web o a la vostra app, trobarà el que necessita. Segon, com ja sabeu, el disseny, tant sigui web o sigui app, és molt important. És més important fins i tot que una web normal. Ha de ser un disseny intuïtiu, ha de ser àgil. L'usuari vol trobar les coses ja i ja. No vol fer 3 clics, vol fer un.
vale? I ha de ser també molt àgil i molt ràpid. Bé, això ja, bueno, nosaltres, pels nostres recursos, vam avaluar que volíem fer web mòbil, però bueno, en cada cas has d'avaluar correctament quant et costa el desenvolupament i sobretot una cosa que sempre ens acostumem a oblidar és el manteniment. Quan et costarà mantenir això en el temps? Per exemple, en el nostre cas, podríem haver optat per desenvolupar apps. Suposem que desenvolupem apps per Android i per iOS. Això té un cost de desenvolupament, però després tens un cost de manteniment. Cada vegada que afegis una modificació, has de modificar l'app, l'has d'anar a publicar al Google Play o a l'Apple Store, etc. En canvi, nosaltres amb la web mòbil el manteniment és fem un canvi i ja directament apareix. Això ho has d'avaluar molt bé abans de decidir-te també si vols una web mòbil o una app. I finalment, una cosa que nosaltres hem perdut per un problema del servidor, que és que quan fas una web mòbil és molt important el tema del redireccionament. És a dir, has de ser capaç de que quan l'usuari visiti la teva web normal, automàticament això detecti que és un dispositiu mòbil i la redirigeixi a la versió mòbil. Perquè és quan realment aconseguiràs visites a la teva web mòbil. Això es pot fer bé, amb directives del propi servidor web, com Apache, ho pots fer a través de programació PHP, a través de JavaScript i infinitat de possibilitats, però s'ha de fer, perquè si no realment la web mòbil es queda morta. I, bueno, fins aquí una mica, gràcies per la vostra atenció i si teniu qualsevol dubte, preguntes. El que sí que us demanaria és, bueno, no sé si ho fareu, però és que entreu a la web i ens feu arribar les vostres opinions, els vostres comentaris i què podríeu millorar, perquè nosaltres realment el que volem és que sigui útil. Amb la qual cosa, si veieu alguna cosa que no funciona, no us agrada o creieu que s'hauria de canviar alguna cosa, envieu-nos-ho, ho intentarem fer. Yo tengo una preguntilla. ¿Qué fue lo que más os costó desarrollar de todo esto? A la hora de desarrollarlo, a la hora de picar y eso, ¿qué fue lo que más os costó? Las búsquedas. Las búsquedas del catálogo porque intentamos, no lo hemos conseguido del todo, que se obtengan los mismos resultados cuando tú buscas en el catálogo normal que en el catálogo móvil. Entonces, como nosotros no tenemos acceso al código del catálogo, es a base de intuir cómo funciona. Entonces, esto luego lo has de trasladar a tu motor de búsqueda concreto y hacer que se comporte igual. Y a día de hoy seguimos intentando mejorarlo, porque no es exactamente igual, porque claro, nosotros trabajamos con una cosa totalmente independiente. Y esto es lo que más nos costó. Me gustaría preguntarte si conocéis PhoneGap y si Sí. habéis pensado en utilizarlo. Yo lo estuve estudiando, PhoneGap. Pero luego hablé con un desarrollador de apps que vino a la UPC y él me dijo que está muy bien al principio, pero que luego es un Cristo. Esto es su opinión, yo no lo llegué a probar. Yo empecé a mirarlo, me pareció bastante complejo el proceso de aprendizaje y luego la aplicación, y él me acabó de confirmar que la verdad es que los resultados al final, esto que te prometen que haces una aplicación y se reparte, no era tan fácil, Lo cual, pues nosotros tampoco queríamos invertir muchos recursos en aprenderlo y directamente tiramos por web móvil. Pero sí, hay opciones de intentar, pues con librerías de este tipo, hacer una sola aplicación para todas las plataformas. Pero bueno, esto ya no te puedo decir exactamente porque yo no lo he utilizado. Eso sí, me pareció complejo. Sí. La web de la biblioteca actual. No, el catàleg. La web de la biblioteca actual. En Drupal, està fet en Drupal. I tindria cap mòdul de Drupal que doni opcions de mobilitat o que sigui la web responsive, fluida... Es va activar el mòdul de Drupal de web mòbil i per aconseguir que s'adapti bé,
com a mínim en la nostra versió de Drupal, perquè nosaltres tenim la 6, ara ha sortit la 7 i encara no l'hem provat. Per aconseguir que es veiés tot bé era bastant complicat i a més totes les proves que vam fer van ser bastant desastre. El resultat era doncs això, una pàgina, sortien, els textos es tallaven, era molt difícil que realment el mòdul acabés de funcionar bé. I a més, nosaltres vam fer el desenvolupament perquè al final ens vam adonar que realment el que volíem era oferir només les coses que realment consideràvem rellevants. No volíem tota la web adaptada a mòbil. Només volíem allò que realment fos important per l'usuari. No sé si ara amb la versió 7 de Drupal això anirà millor, etc. Però les proves que nosaltres vam fer amb els mòduls van ser un desastre. Metodologia de treball, vosaltres internament com treballeu? Metodologia o és Ad hoc. A l'equip som 3. O sigui, jo sóc el desenvolupador i ells dos, diguéssim, són... Bueno, l'Andrés és més de cara al disseny i després està el nostre jefe que fa més de cara de màrqueting i organització. Però bueno, som un equip petit i treballem una mica. Això sí, hem rebut el suport de tot el servei de biblioteques amb tot el tema de proves, comentaris, etc. Però l'equip som 3, amb la qual cosa no tenim realment una metodologia. El diseñador es el traductor y es el tester y el programador es el vendedor, el comercial, todo. Penseu que som, que clar, som molt pocs, vull dir, això som un equip pues, pequeño. Però bueno, penseu que tampoc no és complicat de fer. Clar, aquesta versió penseu que... No, vull dir, que és la tercera... Ell és el dissenyador, no, i no pica. No, és la tercera versió, pues clar, ja hem acumulat moltes coses, no? Que quan vam fer la primera versió, la web mòbil en si, el catàleg sí que era més feina, però la web mòbil en si... Va ser més de feina. Sí. La primera web de la BRGF sí, però és que era molt senzilla. Dos preguntillas rápidas. Que a la hora de escoger tecnología, ¿mirasteis, por ejemplo, PHP o JavaScript con el servlet, si era más rápido o más lento? No, directamente optamos por el PHP por una razón de que todos nuestros sistemas están basados en PHP, entonces no queríamos introducir digamos, otras tecnologías, ¿vale? Aparte, yo ya sabía programar en PHP, llevaba ya bastantes años desarrollándolo, y dijimos PHP, ¿vale? Más que nada porque también estamos intentando unificar todos los sistemas que funcionen igual, ¿vale? Porque hasta hace unos años pues teníamos la mitad en Windows con ASP, la otra en PHP, la otra no sé qué, y ahora estamos haciendo un trabajo de integración, ¿vale? Para que, digamos, en el futuro, si alguien hereda nuestros sistemas, le sea más o menos, esté ordenado y fácil poder hacer cambios. ¿Y si tenéis varios CSS para diferentes resoluciones o cómo lo hacéis? No, de momento esta versión está orientada a dispositivos móviles y en tablets de momento se muestra o esta versión o la versión normal de la web, no tenemos un CSS intermedio, ¿vale? Todavía no hemos adaptado la web para, digamos, adaptación a resoluciones, ¿vale? Has comentat que sou un equip petit, no, i tal. Això sí, un projecte us ha caigut a sobre, doncs, jo crec que bastant pes de treball, però bueno, ho pot opinar com vulgui. Les vostres responsabilitats habitualment, quines són? O sigui, vosaltres a què us dediqueu? Clar, és que no m'ha quedat clar. Bueno, Heu fet això, però... jo soc l'informàtic de la Biblioteca Rector Gabriel Ferreter i em dedico a tot el que és manteniment de sistemes d'aquella biblioteca, des de servidors, màquines individuals, atenció TIC als usuaris, als companys, i també faig el que són tots els desenvolupaments. I, diguéssim, a més, ajudo a desenvolupaments, diguéssim, generals del servei de biblioteques. I l'Andrés, bueno, és el meu responsable, és el qui porta la unitat digital.
Sí, bueno, doncs això. Bueno, no paren, estan tot el dia... No, ja ho veig, ja. No. No, però penseu que nosaltres la biblioteca és 6.000 metres, no? És com un edifici d'aquí, del vostre campus, no? Sí, és més gran que la nostra biblioteca. Uns 100 ordinadors a la biblioteca... 117. Una intranet, una web, vull dir, és una xarxa, nosaltres gestionem la xarxa d'allà també, vull dir, tenim un petit centre de càlcul, que aquí són 30, no? José? 20. I nosaltres som ell i jo, que bàsicament és ell perquè ell és jo soc bibliotecari, jo soc informàtic. Per tant, jo moltes coses, vull dir, les va fer ell perquè jo no és la meva... No arribem. No arribem, no damos más. Siguem sensats. Vull dir que és... que us he dit un mes, però un mes és la primera versió, però no és un mes només fent això, és un mes fent... Per això volia saber que... Tot el que sale, no? Què més fèieu? Perquè dic, home, potser dedicats a això un mes sí, però tens més responsabilitats. Clar, tu quan veus en un dia normal al Javi, pues igual dedicar, pues, jo què sé, es pot dedicar a això pues, la meitat de la seva jornada, perquè ha de fer incidències, bueno, i ara ni ens ho cuento, perquè quan vam començar això sí que eren altres temps, i nosaltres treballant allà érem 4 becaris i 3, no? I ara som 2. Sí, que hem perdut 5 persones en 2 anys, no? Llavors, clar... Diguem que som multitarees tots aquí. Vull dir, fem una mica de tot i... Bueno, ara aguantar el xiringuito. Bueno, totes aquestes superaplicacions que ara tots tenim comencen així, no? Que són 3, són 4, i després són 5, i després ja són... Bueno, però vull dir que amb poca gent es pot fer coses xules. Això us ho heu de plantejar de cara al vostre futur. Autodidactes i anar fent. Alguna pregunta? Em sembla que ara hi ha una classe a les 11. Teniu classe vosaltres? De Big Data, no?